I podem anar aquí? I va, si pot. I em va dir, sí, sí, sí. Sí, després m'ho va dir a l'Ada, si vas tancar. Aquí en Prat no hi ha res. Sí, sí. Comprar un dia nou i ho feia molt bé. Deu fer com... Ah, sí, de policia, sí. Això deu fer... Se me va pa molt, també. Perquè em portes moltes.
aquest tros em semblava que era aquest que hem passat, perquè hi havia aquelles pedres de baix en aquell arbre. Vale, que abans havíem fet Sí. un tros, vale. Sí, recordo que hi havia un camí per baixar. N'hi ha un que baixa que és una mica més amunt, però que... Abans petit aquell petit.